El president de la Generalitat Valenciana ha visitat avui la ciutat d'Ontinyent, on ha inaugurat la finca Sant Agustín, un projecte de turisme rural emmarcat dins del que s'anomena la Toscana Valenciana. L'enoturisme de qualitat és l'objectiu d'un projecte que s'ha convertit en una realitat després de rehabilitar un edifici centenari que es converteix en el nucli d'una finca enfocada al descans, la tranquil·litat, el bon menjar i el millor beure. En Nobleza de la Tierra tenemos el 80% de las fincas en cultivo ecológico y en coherencia a este gran proyecto lo hemos implementado con materiales y con criterios biosostenibles. Como han escuchado, tenemos una fosa séptica biológica, farolas solares, recogida de aguas pluviales y un largo etcétera, como la caldera de biomasa. Estamos además en una casa catalogada del siglo XVIII que estaba en un estado de completa y absoluta ruina. La finca Sant Agustín ve a completar un conjunt d'infraestructures destinades al turisme, l'hostaleria i la restauració, juntament amb la finca Santa Elena i el huerto de Sant José. Estes es converteixen en empreses que creen treball en un moment on, com diu l'alcalde d'Ontinyent, l'administració ha de recolzar i facilitar la tasca dels empresaris. Necessitem que el Consell de la Generalitat gire la seva mirada cap a les terres d'interior, cap a unes terres que estem passant moments de dificultat, com tots, però que requerim d'una aposta ferma per la reindustrialització, que requerim d'una aposta ferma per la millora d'infraestructures de tot tipus, sanitàries, judicials, educatives, etc., però que sobretot necessitem d'una aposta com la que avui ens ocupa, una aposta per la diversificació econòmica, perquè és cert que tenim un territori que és un autèntic luxe, un territori que hem de ficar en valor. Tenim clar que l'únic que necessitem per a que ens vulguin és que ens coneguin, perquè a partir del moment en què ens coneguin segur que van a voler-nos i segur que van a voler vindre a llocs com este. La visió que habéis tenido és una visió comprometida i, des de luego, de futur, reforzando la idea de lo nuestro, de aquello que forma parte de nuestro entorno, esa Toscana valenciana, que es una de las imágenes más preciosas que puedan haber en nuestra comunidad y que pone de manifiesto el esfuerzo de tantas y tantas personas que se han preocupado durante tanto tiempo para poder mantener estas condiciones paisajísticas. Este projecte innovador dins del teixit empresarial d'Ontinyent complementa el treball que durant dècades han portat a terme els emprenedors de la vall en el món tèxtil. La crisi ha obligat a la reconversió de moltes empreses que, com Tèxtils Mora, han sabut adaptar-se als nous temps i centrar la seva producció en l'exportació. I és que, de fet, el 85% dels teixits d'esta empresa acaba en l'estranger. En aquests moments estem liderant un important canvi tecnològic via la digitalització del procés d'estampació. Aquesta ferramenta ens permetrà poder ajustar de manera immediata el nostre producte a les tendències del mercat que tan ràpidament canvien avui en dia. Gràcies a un préstec participatiu de la Generalitat Valenciana, en Tèxtils Mora han aconseguit noves maquinàries que permeten adaptar-se a les exigències del mercat, donant feina a 136 persones i mantenint els llocs de treball al llarg dels anys. Ha habido una reducció del paro de aproximadamente el 8% y eso ha generado también un incremento de puestos de trabajo, por encima siempre de lo que son los datos medios que se dan en España. Al igual que la producción y las exportaciones, hemos producido por encima del 2,5% frente al decrecimiento que se ha producido en el resto de España y también las exportaciones están casi doblando, lo que supone el número de exportaciones a nivel nacional. Aquí especialmente en Ontinyent hemos podido comprobar cómo en el último año se ha reducido el desempleo en más de 306 personas y que también ha habido un incremento de los contratos para todos sus vecinos, aproximadamente un incremento del 11% y que han alcanzado a más de 2.400 vecinos. El president de la Generalitat ha acompanyat els empresaris en una jornada on més que mai el suport de l'administració és fonamental.